volem fer, al contrari d'altres actes, és en comptes d'encendre espelmes, el que volem fer és apagar-les. Apagar-les de tal manera que el que volem representar és que no volem que hi hagin víctimes perquè no hi hagin agressors. Així ha commemorat Sarrià-Sant Gervasi el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència vers les Dones. Durant l'acte, que ha comptat amb les actuacions del grup artístic Dona Cançó, també s'hi han llegit diversos textos escrits per agressors penedits. La separació fue fea, con mucha rabia, con violencia. Después de muchos años, me doy cuenta de que quizá la separación tenía que pasar, pero el daño que le hice no tenía que haber ocurrido. Basats en testimonis seus, han creat una sèrie de textos que el que volen és convidar tots els homes a replantejar-se moltes actituds, no? Velado mis armas como todo caballero. El que volem transmetre al final de l'acte és un missatge d'esperança i d'optimisme pel futur, en el sentit que una espelma apagada significa que hi ha un home maltractador menys. Fins a finals de novembre, els diferents equipaments de Sarrià-Sant Gervasi han programat més actes relacionats amb la violència masclista per sensibilitzar sobre la necessitat de visualitzar i eliminar aquesta xacra social.